Avui us ensenyarem a fer personatges i altres elements en pasta de sal, una tècnica assequible per tothom i amb ingredients que tenim a casa. Necessitem aigua, farina i sal. Les proporcions seran una part de sal per 2 parts de farina. Posem els ingredients en un pot que es pugui remenar. Primer la farina i la sal i després fem un foradet al mig afegint l'aigua mica en mica i anar amassant. Haurem d'estar al cas que si veiem que queda molt sec s'hi afegirà una mica més d'aigua i si queda molt líquid hi afegirem una mica més de farina. La barreja o massa ha de quedar tal i com la veieu, que no s'enganxi a les mans però que sigui moldejable. A partir d'aquí es poden fer els personatges, els elements que es vulguin. Important però haurà de ser figures més o menys planes i sense gaire gruix perquè es puguin coure bé al forn o al microones. Un cop es posin al forn o al microones, es trauran quan es vegin que es comencin a daurar. Un cop s'hagin refredat les figures, si volem, es poden pintar, o bé amb pintura plàstica tipus tèmpera o acrílic, o també, per exemple, es pot fer amb aquarel·les, amb qualsevol tipus de pintura que tingueu per casa.